Avui ens trobem en la Ribera de Cabanes perquè hem vingut a visitar el jaciment prehistòric del Prat. I com ens trobem dins del Parc Natural de Cabanes-Torreblanca, qui millor que el guia del Prat, Jesús Tena, per explicar-nos un poc els valors d'aquest paratge i per què s'ha declarat Parc Natural. Bé, la declaració del Parc Natural és tan simple per els valors tant ecològics, paisatgístics com mediambientals que trobem per aquesta zona. Per exemple, el samaruc, no? Que hi ha inclús el nom científic i es diu Valencia hispànica, la interessant i important que és aquesta espècie per a tot el nostre territori. La carregada és una de les poblacions més importants de tota la Comunitat Valenciana i si ja mirem d'una envergadura més gran, doncs, per exemple, te mencionaria l'arpellot de Marjal, que actualment goza d'una molt bona població a l'hora de nidificar en el Parc Natural. Des del Parc Natural el que fem és organitzem visites concertades, però a banda de les visites concertades en instituts, en col·legis, també la gent per lliure pot visitar el centre d'interpretació. També podem gaudir dels tres itineraris que ofereix el Parc Natural per a poder disfrutar tant del tema ornitològic com de la vegetació, o inclús podem aprofitar i arrimar-nos a primera línia de costa, que és fantàstica i passaríeu un bon dia, una bona estona. Bon dia, Gustau. Bon dia, com estem? Molt bé. Bueno, hem quedat amb Gustau Aguilella, que és el director de les excavacions en el jaciment del Prat i ell és arqueòleg del Servei d'Arqueologia de la Diputació de Castelló. Ningú millor que ell per explicar-nos un poc què és el que és este jaciment, què han trobat, etc etc. Així, just és on van aparèixer una sèrie de restes arqueològiques com a conseqüència de la tempesta Glòria en l'any 2020, no sé si la recordes. Va ser una tempesta prou forta que va moure prou tot el litoral i com a conseqüència van anar aflorant restes en diversos punts, no? I van fer una visita i efectivament havien aflorat unes restes que estaven ocultes per baix d'unes capes de sorra i bueno, va ser la motivació de l'inici de les excavacions. Va ser l'inici de les excavacions, però jo crec que este jaciment ja se coneixia d'abans, perquè jo recorde que per l'any 2002-2003, no recordo exactament, jo era estudiant, vaig vindre a este jaciment a excavar un poquet, almenys. Realment el jaciment arqueològic se va descobrir l'any 1999 per gent del Departament de Geografia de la Universitat de València. Això ho van comunicar al Museu de la Vall d'Horta. I en l'any 2003 van fer una curta campanya, que és en el moment que t'hagués de vindre tu a participar, en la que van fer excavar dos o tres estructures de les que hi ha per ací i ja es va veure l'interès del jaciment. Vista l'extensió que sé que té este jaciment, això vos ha obligat a fer diverses campanyes d'excavació al llarg d'aquests anys, no? Van començar en 2020 com a conseqüència d'aquesta tempesta, va ser la primera campanya, que per cert van començar just abans de la pandèmia, però després van poder continuar l'any 2021 i l'any 2022 i han fet un total, doncs haurem fet un parell de mesos d'excavació completes, perquè és un jaciment molt extens i, clar, obligava a documentar tota la zona molt bé, a veure on estaven les restes de més interès, perquè si veus, ací hi ha com unes plataformes de roca que s'endinsen en el mar, que són d'una fòssil, i és on està la màxima concentració de restes. Però, tot i això, per la part de la platja interior apareixen més restes arqueològiques per tot arreu. Bueno, Gustau, ara estem anant cap a la zona 1, que és la zona on hi ha major concentració de restes. Efectivament, és la zona 1, que està situada al nord. Veig que estem en una plataforma de roca, no? On se poden veure diversos forats distribuïts per tota la plataforma i entenc que això és el que normalment diem sitges o alguna cosa així, no? Són sitges, però nosaltres preferim utilitzar alguna altra denominació més ambigua, com cubetes o fosses, perquè realment, funcionalment, no pensem que totes serviren com a sitges, perquè una sitja, en principi, és per a guardar només cereal, no? Blat o ordi. Pensem que tenen altres funcionalitats. El que sí que és cert és que tenim 246 estructures d'estes. Vaja, són moltes, són moltes. De diferents grandàries, fondàries... Un poc la pregunta clau, no? Què és el que trobeu quan se fan les excavacions i de quina època, no? Quina antiguitat estem parlant? El jaciment correspon al neolític final calcolític.
Això, en termes d'anys, estem entre el 3.300 i 2.600 abans de Crist. I després, el que trobem és, principalment són materials arqueològics en l'interior de les cubetes. Ceràmiques que estan generalment trencades, però que alguna pot aparèixer prou sencera. Apareix fauna, o sigui, restes d'animals. També apareix objectes de sílex, molins per a moldre. Després també objectes de fang, que segurament formaven part de l'estructura d'alguna manera de coberta de fang sense coure. O sigui que, com veus, és molt considerable la quantitat de materials que ens apareixen dins. I com és que si estem parlant d'una espècie de cubetes, sitges, que sempre pensem que és per a guardar cereal, com és que apareixen tots aquests tipus de materials ahí dins? En principi, clar, són moltes cubetes, però és veritat que l'acció del mar i de l'erosió ha fet que moltes estiguin mig buides, eh? I moltes altres estan complexificades per acció de s'han endurit per acció de la sal. En origen, aquestes estructures tenen una funcionalitat i quan la perden, per qüestions de que entra la humitat o perden la impermeabilitat, en fi, per alguna qüestió, se deixen d'utilitzar. I en aquest moment serveixen un poquet com a abocadors d'escombraries. I per tant, doncs, la ceràmica trencada, els restes d'animals i tot això, ho deixen dins. Inclús poden arribar a prendre-li foc per a, diguem, evitar paràsits, insectes o males olors. Sí, per a netejar-ho, molt bé. Quina troballa me podries dir, si a més destacada, o quina troballa t'ha sobtat a tu més o t'agrada més? Home, ja saps que els arqueòlegs, qualsevol troballa ens aporta informació i ens encanta. Però, bueno, sí que és veritat que hi ha algunes coses que criden més l'atenció per l'estat de conservació o perquè són aparentment més estètiques, no? Per exemple, alguns recipients de ceràmica complets sí que ens han aparegut. Després també hem trobat doncs, algunes banyes de cèrvol, per exemple, dipositades en el fons d'alguna cubeta, alguna banya de cabra també. Inclús en algun lloc hem trobat també un animal de talla mitjana, que està ara en estudi, en el que diem connexió anatòmica. Pràcticament en tots els ossos, diguem, en la posició original. Sí, la sencer. Sí. I després una cosa que interessarà més és que ha aparegut un sílex de molt bona qualitat per a fer objectes, tipus putes de fletxa o rascadors. He vist alguna cosa i la veritat que em va sorprendre molt. No pensava jo que un jaciment d'aquestes característiques tinguera un material d'industrialítica, de sílex d'esta qualitat, sobretot algunes puntes de fletxa, algunes làmines grans, que un poc enllaçant en aquestes làmines grans que se solen fer a final del neolític. Tu has dit que estem en el calcolític és l'edat del coure i per tant estem a l'inici de l'edat dels metalls, un poc per a que ens entenguem. I per tant, metalls, estem parlant de metalls. Què ens pots dir sobre un poc l'ús dels metalls en este jaciment o en Castelló, o un poc, què és el que tenim? Clar, efectivament, calcolític ve de coure, l'edat del coure, però s'anomena calcolític en Castelló per extensió d'altres regions en les que efectivament sí que ja comença a utilitzar-se el calcolític, les regions de la península i inclús d'Europa. Però a Castelló, realment, en l'inici del calcolític no hem trobat encara objectes de coure. És només a mitjans del calcolític, en el període que se diu campaniforme, que és quan apareixen els primers objectes, doncs, puntes de fletxa, algunes coses de metall. Com estem en un moment inicial del calcolític, no hem trobat cap objecte esgiòtic. Això no vol dir que en qualsevol moment pugui aparèixer algun objecte en algun jaciment calcolític i ens canvi un poquet la teoria, però de moment este seria l'estat de coneixement actual. Semblen cràters de la Lluna, això està completament ple de forats. I clar, la meva pregunta és, vist això, és la gent que vivia aquí, vivien aquí, damunt d'estos cubetes, d'estos forats, o què feien? A veure, en principi no, pensem que no. La hipòtesi més geològica és que el lloc d'hàbitat siga on hem estat en el primer moment. Ah, i que així diguem que era una zona especialitzada per a guardar, emmagatzemar o fer algun altre tipus d'activitat. Són agricultors i ramaders, és a dir, ja duen alguns mil·lennis cultivant la terra i tenen ramats domèstics, ovelles, cabres, porcs i bous, però també continuem fent altres activitats, sobretot molta recol·lecció, i més així que estem al costat de la mar, doncs segurament farien ús dels recursos marins, clar. I també tots els de muntanya. Sabem que aquesta gent solia viure en llocs plans, i per això aquesta zona de la Ribera de Cabanes és un lloc ideal per al mode de vida d'aquesta gent. No tenim dades sobre si hi havia diferenciació de treball segons el gènere, perquè no ens arriba en el registre, però sí que és veritat que una part de la gent, dels pobladors, pues, agarrarien el ramat i se n'anirien a dur-los a pasturar, altres s'encarregarien de les tasques de recol·lecció, o els mateixos que duien el ramat pues, anaven recol·lectant pues, fruits silvestres o matèries primeres per a fer objectes. I després, per exemple, la cacera pues,
possiblement ho farien altres individus o els mateixos que anaven en els ramats, i altres anirien a cuidar els camps de conreu, que estarien pròxims, perquè estem en una zona que hi ha terres d'una potencialitat agrícola alta, que serien els que després durien els productes, alguns dels quals, el blat i l'ordi, els magatzemarien per a tindre així les reserves d'aliments al llarg de l'any. A nivell general, quina importància té este jaciment, este assentament del Prat, en relació ja siga a Castelló o al País Valencià, o quina importància li dones? Home, té prou importància, primera perquè en Castelló realment és l'únic aixina de tipus costaner i que a més estigui excavat. Hi ha alguns altres que podrien tindre indicis, però que ja hauria que investigar-los. I després, a nivell del País Valencià, doncs, no són freqüents estos habitats al costat del mar, tot el qual ens està dient que és una zona amb un potencial arqueològic molt alt. Quines intencions teniu? Seguir excavant o què voleu fer? De moment, les excavacions han acabat perquè diguem que les zones més interessants ja les hem documentat i queda ja poc que se pugui treure, no? Però és cert que pròximes tempestes i, a més, el procés erosiu de les costes que tenim, que cada vegada se va accentuant més, doncs és possible que apareguin noves zones que se tinguin que excavar en un futur i que, per tant, tinguin que tornar a aquest jaciment. Bé, moltes gràcies, Gustau, per aquesta enriquidora conversa que hem tingut sobre el jaciment del Prat. I, bueno, ara suposo que us toca investigar a vosaltres i a nosaltres, doncs, estar pendents de les futures publicacions. Molt bé. Moltes gràcies. Ha sigut un plaer. Igualment.